sóc una alumna de primer d'ESOE i us volia explicar un treball que hem estat fent aquests dies a la classe de Ciències Socials. És un labruc sobre Egipte, que és una espècie de manualitat on tu hi pots trobar informació del tema. Aquest treball m'ha agradat molt fer-ho, he disfrutat molt perquè et dona a entendre que encara que no estiguis fent alguna cosa escrit o alguna cosa normal en un paper, que estàs fent una activitat xula perquè al final has de dibuixar i això, i a mi m'agrada molt, al final aprens molt perquè t'adones compte i dius, ostres, jo pensava que aquí només estava fent manualitats i xurrades, però en veritat he après molt fent aquest treball. M'ha agradat molt aquesta idea d'aprendre, de canviar una mica el rotllo de sempre paper o alguna presentació. A mi m'ha agradat molt i espero que ho podeu gaudir un altre any. Sembla una xurrada que estigui dient aquí gaudir, però és que la veritat és que t'ho passes molt bé perquè et diverteixes, vas agafant idees a dir, vale, ara què puc fer perquè quedi millor. Llavors, no us faré ara aquí una classe de socials, però us vull explicar una mica què hi ha perquè us centreu així per a veure què hem fet. Primer de tot es veu un mapa així, és la part més gran perquè es vegi, perquè és important. Després trobem els déus. Aquí tenim l'abecedari, després aquí la piràmide social, aquí tenim algunes coses del faraó, la vida d'ultratomba i tombes per la immortalitat. És una mica el que hem hagut d'incluir al nostre labbook. Bueno, i m'ha agradat molt aquesta experiència i espero que la podeu fer vosaltres un altre any i que us ho passeu igual de bé. Adeu!